l'entorn. Potser tu ens podries ajudar, perquè ets mig humà. La teva mare, mira que també, amb un bussejador. Ai, l'amor, l'amor és cert i sort. Bé, si he de marxar, marxo ja. Va, ajuda'm! Ai, ai, ai! Un moment, un moment, un moment, un moment, un moment. No ens atabalem, que jo, amb els meus dits, t'ajudaré. I segur que ens en sortim. Jo diria que és un humà, però té el cap molt estrany. És que la meva mare és una roca. Em dic Roku i he vingut fugint del somme. Jo no trobo cap tortuga. Si vosaltres estigueu soles, ens podem fer companyia. Bé, Roku, vés a buscar els nostres peixos. Va, afanya't, que aviat es farà de nit. I visc en una cursa, on no sé si vaig la primera o potser vaig la darrera. He perdut els meus amics nedant ràpid a la meta. Quina meta? La de la cursa. Quina cursa? Cada dia em toca córrer, si no em passa el mateix que les que anaven al meu darrere. Que cau una xarxa i les atrapa. Una xarxa? Quina xarxa? Corre ràpid, no t'aturis, que t'aproparé a la platja. Heshi heshi ho, weshindau! Zero paquete fua, weshindau!